Bueno, seguim en problemes, això és evident. Sí, algun jugador anem a recuperar per a que pugui entrar en convocatòria, però lògicament no en les millors condicions per a poder entrar, però anem necessitats de jugadors i bueno, pues tenim que fer l'esforç, encara no sent lo millor, fer l'esforç d'entrar en convocatòria, però hi ha jugadors que se van a quedar fora perquè no estan en les millors condicions. Pues bueno, Stefan entrarà ja en convocatòria, que sí, és una novetat important. I després, pues bueno, seguixen, des que ja n'hi haven, seguixen havent que estan fora i no sé, ara de memòria no recorde, no? De memòria no recorde. No, te puc assegurar que no, la setmana no és ni molt menys pareguda a quan la situació és altra, això t'ho puc garantir. És cert que el fet d'haver tingut un partit durant la setmana i tan poc de dies entre partits i partits, és que no te dona temps per a res, te dona temps per a recuperar el millor possible i ràpidament tornar a pensar en el següent partit, no? Con lo qual no tens temps de pensar gaire, no? Com dic, jo crec que si és de veres que el que no podem fer tampoc és baixar anímicament ni enfonsar-se ni molt menys, perquè al final, com he dit, setmanes al darrere, nosaltres hem posat en aquesta situació i de nosaltres depèn totalment el poder sortir, no? Així que n'hi ha que estar animats, n'hi ha que estar en ganes i n'hi ha que estar en, pues, la il·lusió de fer les coses bé per a guanyar partits, clar. Per la feina i sobretot pel crèdit de les últimes temporades, et parlava de sensacions, de la sensació de que Vicente Moreno encara té crèdit. Bueno, això no sóc jo el que té que dir-ho, no? Això ho diu cadascú, té la seva opinió, vosaltres tindreu la vostra, els aficionats tindran la seva i el club tindrà la seva. Jo, des de luego, me sento en la màxima confiança de la gent que tinc en el club, el president, el director esportiu i el que és evident que n'hi ha que guanyar partits, no? Això, al final tots depenem de resultats, no? I una cosa no té res a veure amb l'altra, la confiança és que la tinc. L'any passat, i ja acabo, l'Elx va viure un estiu, un inici de final, inici de temporada traumàtic, era un equip de primera que de cop és de segona i suposo que costa saber exactament al final quina és la teva identitat. És per això més perillós l'Elx aquesta temporada? Un equip ja no sé si més treballat, més fet per aquesta categoria i un equip que entenc que sempre mira cap a dalt? Pues no ho saps mai, no? De vegades pues, et jugues en ixa ràbia que te dona pues, la injustícia de poder que te baixen de categoria en els despatxos, no? I bueno, tal volta a vegades això també t'espenta. No? No té res a veure. L'Elx sempre és un equip important en la categoria, que vinga de lo que vinga, de les circumstàncies que vinga, sempre és un equip a tindre en compte. I més si mirem els últims anys, que bueno, que és un equip que ha estat a primera divisió i que realment quan ha estat a segona divisió pues, també ha fet molts anys pues, molt, molt bons. No? Així que és un equip al que respectem i que també ens motiva, no? La possibilitat de poder-lo guanyar en un camp com el Martínez Valero. Míster, m'ha deixat el Sergi la pregunta vinagre, ara comentaves guanyar... No, tu pots triar, pots, sí, no, aquesta... pots triar i no fer-la. Aprofitant la cua de la teva resposta, guanyar el Martínez Valero, de Nàstic no ho ha fet mai, 18 partits, 4 empats i 14 derrotes. Com a futbolista, com s'afronta un partit així? No sé si condiciona d'alguna manera l'edat. No, jo no crec que els jugadors no, aquestes coses no les miren. Això les mireu vosaltres, nosaltres els tècnics també mirem moltes vegades les estadístiques, però els jugadors això no estan pendent de aquestes coses. Bueno, això te determina lo complicat que és guanyar el Martínez Valero, no? No per al Nàstic d'este any, sinó per al Nàstic en la seva història. Però bueno, un al·licient més per a nosaltres el poder guanyar en eixe camp difícil i bueno, pues, trencar també estadístiques que jo crec que és una cosa que els últims anys d'alguna forma també se'ns ha donat molt bé, no? Així que bueno, pues, a veure si podem trencar una estadística negativa i ser nosaltres els que aconseguim aquesta victòria.
que és el més important d'una situació com la que viu el Nasti, que és novedosa en els últims anys? Tu que has estat dins un vestuari i has viscut les alçades i les baixades d'un equip de futbol, què és el més important per al Nasti, per al vestuari, ara mateix en la situació en la que es troba? Mantenir la calma, gestionar bé aquestes situacions. Jo crec que lo important en els equips és que són equips importants, és ser capaços d'estar per damunt de les situacions bones i de dinàmiques bones i de les males, no? Ni traure excessiu pit quan la cosa va molt bé, ni enfonsar-te quan la cosa no va tan bé, no? Perquè com he dit abans i he dit les setmanes anteriors, en les mans nostres està, no? Al final l'únic que tenim que fer, i és una possibilitat que tenim ahir el pròxim dissabte, és guanyar el nostre partit, no? A partir de guanyar nosaltres els partits, podrem canviar la dinàmica i com dir, pues, gestionar-ho bé, estar tranquils i conscients, no? que per a sortir d'aquesta situació hem de guanyar el partit, sinó que en la màxima il·lusió de que sigui allà este dissabte. Amb tranquil·litat, més enllà dels resultats, fora de casa l'equip ha de fer quelcom més, no? Després d'una grandíssima primera meitat al Corcón, aquell Nàstic, doncs, és complicat veure'l cada cap de setmana fora del nou estadi, però no es podria repetir una imatge com la de Soria o com la de Córdoba. Bueno, sempre es pot repetir, sempre estem exposats a que les situacions se puguen repetir, no? Que no volem que la imatge siga dolenta, això està clar, anem a posar tot per la nostra part per a que la imatge siga bona. Però el que més me preocupa més enllà de la imatge és el resultat. El que vull és que guanyem el partit i a partir d'ahí segur que tot se veu d'un prisma totalment diferent, totalment més positiu, independentment de que el partit hagi sigut millor o pitjor. No? Així que anem a guanyar i després ja parlarem del xoc i de tot lo de més. Però és evident que quan millor xueu, pues més prop o més possibilitats de guanyar va tindre. No? Per sortir d'aquesta situació, amb aquesta ja acabo, ens hem de ser resultadistes? Hem de primar més el resultat que no pas el joc? Una cosa ve amb l'altra? No, jo crec que a vegades va de la mà. Però jo dic, no, que quan millor xua un, pues més possibilitats és de guanyar. Però jo crec que a casa han fet partits molt bons i no ha vingut de la mà, ha sigut totalment injust. No? Fora de casa no ho han fet tan bé com ho han fet a casa en quant a xoc. I els resultats tampoc han sigut positius. No, pues bueno, no sé si en millor xoc o en menor, però des de luego el que volem tots ara mateix és guanyar el partit. Sí, míster, com tens l'Albert Lopo? Vas dir l'altre dia que no estava en condicions per jugar la setmana passada. Sí, no, seguís igual. No. Per això t'he dit, no? Al final n'hi ha tants que no me'n recordava. Si m'aneu preguntant, pues no, tampoc tinc problema en dir-vos-ho, no? Però no està en condicions de poder viatjar, hem estat allò fins a l'últim moment mirant a veure si podia entrar, però al final tenim que mirar més enllà també del pròxim partit, no? Perquè bueno, n'hi ha alguns jugadors que no han entrenat en l'equip i al final pues, és un risc també important que a vegades tenim que vendre el posar-los a jugar sense haver entrenat en l'equip, no? Dimarts deies que tenies l'11 ja perfilat pel partit contra l'Elx. Et mantens amb aquell 11 que tenies en ment? No, realment el que vaig dir l'altre dia és que igual no m'expliqui bé. No? Parlàvem sobretot de centrals i tenia clar els centrals que anaven a jugar en el partit del dissabte en Elx. Això ho tenia clar. El resto de l'equip pues, pràcticament també, però sempre tens algun dubte. I després bueno, no deixa d'estar també la setmana, inclús el partit del dimecres, per veure coses i sempre algú pues, pot fer-te canviar d'idea. Més o menys tenia una idea en el cap i bueno, pues, uns dies després la idea que tenia en quasi tota la seguretat se manté. Així que l'equip pràcticament, diu que és el que anem a posar, és el que tinc en ment des de principi de setmana. L'altre dia em sembla que era a Tarragona Ràdio, et sentia parlar de Molina, jugador del que deies que sempre ha anat convocat, sempre ha estat en disposició de l'estaf tècnic. Des del partit de Numancia és l'únic central, deixant a banda l'1 de Sant Andreu, sí. És l'únic central que no ha tornat a jugar. És un dels centrals fixes per al partit contra l'Elx? És un dels que sortiran l'11? És possible, sí, és possible que sí. Ja dic, no determina. El fet de no haver jugat dels partits anteriors, Xavi, no determina que no pugui jugar el dissabte. De fet, crec que des que jo estic aquí ha sigut sempre un jugador important, que ha tingut molta presència en l'equip. Després, a l'hora de gestionar pues, els minuts, pues, ho fem com creguem que toca fer-ho i bueno, pues, les últimes setmanes li ha tocat estar fora, però Xavi sempre aporta. Si no és de dins, és de fora
y es un jugador que bueno, pues si el dissabte está dins el terreny de xoc, segur que va espentar i va donar un nivell i va pelear per el Nàstic. La última ja, el dimecres vam passar de ronda, bueno, veu passar de ronda a Copa Catalunya. Amb què et vas quedar de bo del partit i què és lo dolent que vas veure durant el partit? No, home, te quedes sobretot en que, bueno, pues negarem molts jugadors del filial que jugaren nosaltres i sempre, pues, sempre puc veure-los de forma conjunta, més allà de que anem o intentem anar sempre que podem a veure la Pobla, pues també veure-los de forma conjunta en jugadors del primer equip, això pues te dona més informació i jo crec que en aquest sentit va ser positiu. I després, pues bueno, hi hagueren jugadors també que cas de Zaibo, podia dir altres, no? Però concretament de Zaibo, que va fer molt bona primera part, i bueno, pues són jugadors que te van demostrant que a pesar de no estar jugant habitualment, pues estan ahí disponibles per quan vulguis tirar d'ells, no? Jo crec que això és la part positiva. I després també, pues bueno, que al final pues també ens dona l'oportunitat de tindre un partit més de competició. A més, ja d'aquí un temps, con lo qual jo crec que ara, una vegada han passat el partit, que era possiblement incomodava més que altra cosa, i és la realitat per la situació i per conforme arribàvem, a dia d'avui és un partit més per a poder competir, no? Així que ni s'ha sentit en passar l'eliminatòria i jo crec que és important, no? Estem en Copa, estem en Copa Catalana també, pues, bueno, tenim opcions de poder pelear per coses. Bon dia, míster. Bon dia. Parlàvem del vestidor, de com influeixen aquestes derrotes i aquesta encara no victòria, però quin és el missatge que se li pot traslladar a l'afició als que estiguin més desesperats per veure el seu equip guanyar? No, jo crec que no és moment nosaltres d'enviar missatges ni demanar res a l'afició. Nosaltres el que hem de fer és intentar... pues no pot, el millor missatge que n'hi ha és que ells, si veuen el partit el dissabte, que vegin que ho donem tot, que peleem al màxim per aquesta camiseta i que aconseguim victòries, no? Això seria el millor missatge que li pots enviar a l'afició i a partir d'ahí nosaltres donar-li, segur que com sempre estaran en l'equip i es pentaran i ens ajudaran a anar millorant. Jo ja he dit que estic convençut que no sé quan, però sé que aquest equip va estar en una situació bona a final de temporada. Hola, míster. Fa una estona hem vist que s'ha suspès el viatge que havia de fer l'expedició dels aficionats cap a ells, l'autobús que estava muntat. No sé si hi ha una mica de preocupació de que, per exemple, de la situació que viu l'equip, es pugui desenganxar la gent, tant als partits de fora com als partits de casa. Bueno, nosaltres pues, intentarem jugar play-off i coses d'estes perquè la gent estigui animada i vinga al terreny de xoc, no? I això és sempre la nostra mentalitat. A dia d'avui, clar, pensar en això és complicat, no? Perquè estem últims, però com dic, nosaltres el que hem de dedicar-se és a fer-ho el millor possible i a partir d'ahir pues, que la gent té la xisca. Si estan en l'equip i ens acompanyen i animen, com sempre ho fan quan juguem a casa, pues, per a nosaltres des de luego, serà molt més fàcil i tindrem sempre més opcions de poder guanyar el partit. Vam veure ahir a Cordero entrenant al marge, no sé si continua igual, si està més o menys recuperat per a poder viatjar a Elx. Pues en principi va ser complicat, va ser complicat que estiga i com dir, pues, una baixa més de cara al partit. Ja dic que n'hi ha diversos jugadors que no han pogut recuperar-se o no estan en les millors condicions per a poder viatjar a Elx. I l'última, l'altre dia abans del partit... 1-1, vaig diguent-los, 1-1, vaig diguent-los. Si no és que no vull dir-los, és que no me'n recordo, si me n'heu preguntat... Bueno, no, sí, no sé. Abans del partit contra el Sant Andreu, deies que el que importava realment era la Lliga. Totalment. Tens en ment també el partit de Copa de la propera setmana contra el Rayo per a possibles rotacions o no, canvis ara a l'11? Ara mateix... no està fora de lloc estar pensant en el partit de Copa. Tenim un partit molt important per a nosaltres i tenim la necessitat de sumar. I anem en tot el que tenim en la idea de guanyar a Elx i a partir d'ahir pues, bueno, tornarem a fer revisió i veurem què és el millor per al partit de Vallecas. No? Ara mateix, no, com dic, no pensem en absolut en el partit de Copa.